Aquest 2015 la campanya turística de Lloret de Mar proposa una vivència personal per promoure la població. Sota l'eslògan Lloret com a mi m'agrada, la campanya pretén captar el turisme de proximitat i és un complement al Viu Lloret de la temporada passada. Així, si el 2014 es convidava a visitants que havien deixat un comentari negatiu de Lloret a les xarxes socials per canviar el concepte sobre la població, aquest 2015 es fa un convit a viure'l en primera persona. Si bé l'any passat es va fer una campanya basada en crítiques reals d'usuaris a xarxes socials, que es volia fer aquesta campanya basada en una resposta social vinculada a això a la reputació online, aquest any volíem continuar amb una campanya autèntica, basada en aquest cas també en protagonistes reals, però en aquest cas no basada en crítiques, sinó basada en protagonistes locals, amb gent de Lloret que ha volgut donar el seu testimoni de què és allò que li agrada de Lloret de Mar, no? I d'aquí que la campanya és el Lloret com a mi m'agrada. En total, una trentena de veïns de Lloret o gent que hi té molta relació es van presentar per fer les proves, per ser escollits i protagonitzar els anuncis, ja sigui per participar als spots o bé a través de les selfies que il·lustren els seus llocs preferits de Lloret. I si veus els vídeos, doncs hi ha des de molt tema del nostre gran atractiu, que és la nostra platja, no? Tots han destacat que el que els agrada són la bellesa de les nostres platges, però també doncs, un ha ficat més l'accent en què fem nens, com és la família, els joves han dit totes les possibilitats de practicar algun tipus d'activitat de turisme actiu, la parella gran doncs, també gaudint de la gastronomia i dels seus llocs preferits de patrimoni cultural com els jardins, o en aquest cas també prendre un cafetó allà al costat de Sant Romà. La campanya busca el públic de proximitat, és així que s'ha centrat en la rodalia de Barcelona, arreu del Principat i també al sud de l'estat francès. Aquesta campanya, amb una aposta clara per les xarxes, es suma a altres accions de comunicació com el Congrés de Bloguers de Viatge, TIBEX, que va tenir lloc el mes passat i que va reunir més de 600 bloguers provinents de 39 països diferents.